Com va? Que era molta feina, però pareix que sortirà bé. Segur que l'any que ve encara serà millor. Tenim un actiu i passiu de 100.813 pessetes. El fons de reserva és de 8.365 pessetes. Els beneficis de 978,48 i el total ingressat pels imponents 91.469. El nostre millor any. Heu fet una gran feina. Has fet una gran feina. Millor del que pensàvem. Guillem, crec que la missió de Pollença està arribant al seu fi. I què vols fer? Partir. No pots partir ara. Tant esforç. No dic ara. Els números no són de tot dolents. Veus? Del tot? No diguis dois. És clar que en Rafael se'n pot fer càrrec. Tinc dubtes. És un moment, Guillem. Començarem els preparatius. On aniràs? A fora. Els nins necessiten l'educació que aquí no els he pogut donar. Estic d'acord. Menos mal que ets al meu costat. Endavant. Deia res, senyora? No, Margarida, pensava en veu alta. Pensaran que estàs tota loca, xerrant tota sola. Tant més. Jo sé que és enyorança. A més, què creus que diuen de la primera dona que dirigeix una caixa d'estalvis del país? Clara Hamel va ser la primera dona que va ser nomenada directora d'una institució financera de l'estat espanyol i, pel que sabem, i possiblement de tota Europa.
A nivell simbòlic, el fet que ella sigui directora d'una institució, com pugui tenir un càrrec públic qualsevol, era una excepcionalitat i, per tant, simbòlicament tenia un gran valor. Significava per aquells que l'havien elegit que la consideraven igual que ells. Al Manco han aconseguit que per el fet de ser una dona no la discriminin, en aquest cas, i segurament per la resta de la societat també ho devien trobar una cosa bastant estranya. A finals de la dècada dels 80 del segle XIX se varen conèixer Jean Cifre i Clara Hamel i se varen conèixer diríem, perquè Jean Cifre volia aprendre alemany i anava a classes d'alemany a Berlín. Aquest fet no és anecdòtic, no és ni tan sols circumstancial, sinó que és producte d'un determinat moment històric. Aquest no és altre que el que significava el creucisme i el racionalisme per aquells institucionistes o progressistes espanyols que veien amb aquesta filosofia alemanya, amb aquest pensament alemany, la manera de fer progressar Espanya. La idea és europeïtzar Espanya i per això el mirall era Alemanya en aquell moment. No cal que me vigilis. Sé què faig. Ho sé. Tota Pollença ho sap. Tota Mallorca. Tota Espanya. Tu i el teu optimisme. Bé, millor ser optimista, no? M'agrada quan rius. Saps a qui m'hi recorda? Sí. Però digueu igualment. Jean Cifre va a classes d'alemany i allà té una mestra, que era la Clara Hamel, que no era tampoc natural de Berlín, sinó que havia emigrat a la seva família des de Bromberg, una ciutat de la Prússia oriental que actualment forma part de Polònia, i per circumstàncies que se mos escapen, però podien estar relacionades amb la mort del seu pare, que era conductor de locomotora, per tant podien formar part per poder definir la seva família com a d'aquesta burgesia mitjana, sense ser rica, que li podies donar perquè les seves filles, els seus fills, tinguessin uns estudis que li permetessin ser mestre. Te llamas Guillem, ¿verdad? Sí. Tu nombre Guillem es de Mallorca. De Pollença. No es lo mismo. Quina pregunta. Hauries de venir. Pollença és un lloc inoblidable. Es una invitación. Mira, si aprendo alemán en 3 meses, es una invitación. Mira, apréndete esto en 2 meses y hablamos. Hablaremos en un mes. Ha acabat les seves classes de Berlín, és a Pollença i no té notícies de Clara. I això ho fa saber en Francisco Giner de los Ríos i en Manuel Bartolomé Cossío. Un moment donat, Jean Cifre i Cossío van a un congrés a Brussel·les i en Cossío mos fa saber amb una carta en Giner que en Jean Cifre està més pendent d'anar a Berlín a trobar-se amb Clara per acabar d'aclarir aquests assumptes que no de participar en aquest congrés. I efectivament el va empènyer perquè al final no sabia si anaria o no anaria i en Cossío, el seu amic, que eren de la mateixa edat, li va dir has d'anar a Berlín i ho has d'acabar d'aclarir. I d'aquesta relació naixerà després un matrimoni, és a dir, se van casar, s'ha de dir, per el jutjat civil. No se van casar per cap església, perquè a l'Alemanya del moment això se podia fer. I així, a més, no tenien el per què triar una religió o l'altra, perquè la Clara era luterana i en Guillem era teòricament catòlic encara en aquells moments. Tot i que jo crec que cap dels dos li va saber greu fer això, perquè ja els seus vincles religiosos no eren molt forts.
s'enamoraran i se casaran després de passar una sèrie de vicissituds entre els quals hi havia el convenciment de les dues parts que aquest matrimoni implicava qualque cosa més que la unió de dues persones. Implicava el que Clara Hamel també se responsabilitzés de lo que s'anomenen, o el que anomenen ells, la missió de Pollença, que no és altra cosa que la de recolzar o fins i tot de protagonitzar totes aquelles institucions que Gent Cifra ja havia fundat a Pollença i que estaven en marxa, entre les quals sobresortia una escola creada a imatge i semblança de la Institució Libre d'Ensenyança de Madrid, anomenada Institució d'Ensenyament de Pollença, i que també suposava fer progressar una caixa d'estalvis que també s'havia creat en principi associada a l'escola, però que ja tenia en aquell moment, a finals de la dècada dels 80, una vida pròpia, molt relacionada però amb un compromís social de fomentar l'estalvi entre la ciutadania i també evitar que els pagesos i menestrals caiguessin en mans dels usurers del poble. És a dir, que Clara Hamel primer ha de vèncer aquests dubtes que li suposen que de Gent Cifra forma part d'aquesta missió, però que això té una tercera derivada, i és que això implica abandonar Berlín i passar a viure a Pollença, perquè no podia recolzar aquestes institucions i comprometre-se amb aquesta missió seguint visquent a Alemanya. Per tant, ha d'abandonar en certa manera la seva cultura, la seva ciutat, la seva manera de viure i traslladar-se a un altre àmbit, el qual suposa que és un compromís en tots els ets i uts, és un sacrifici, també. No tiene por qué molestarse. Es la meva feina, mi trabajo. Dankeschön. Gracias. Le dejo el vestido para ir a misa de 12. ¿Misa? No sé. Yo soy luterana. Una professora luterana, no catòlica. Ai, nina. ¿Y usted es? Margalida. I fent cas, encara que no hi creguis. A missa. Jo també hi vaig. Tú y yo llevaremos bien. Clar que sí. Abans treballarem a mallorquí. Tot això, totes aquestes circumstàncies, podríem dir que també es van veure un poc agreujades per una determinada manera de ser que no ajudaven en aquest fet. Hem de tenir present que la Clara també se sent fora del món perquè ha passat de viure a una de les ciutats més modernes i grans d'Europa, Berlín, una veritable metròpoli, a una petita població d'àmbit rural. No ja Pollença, sinó Palma no se podria comparar amb Berlín. Llavors aquí se sentirà fora del món també per aquests fets. Però és que a més aquí hi ha també una contraposició cultural. Ella no només és que fos alemanya, és que era prussiana i a veure d'una manera, com diuen fins i tot el seu propi fill, amb unes memòries que té manuscrites, era quasi exagerava els seus trets de prussiana, a la qual això ho hem d'entendre com un caràcter fort, se pot transigent i poc flexible amb les idees que no considerava que fossin adequades i que els seus preceptes, com el de la higiene mateix o el de, per exemple, el de seguir la paraula donada fins al final, tots aquests preceptes les vol complir sempre costi el que costi. Clar, això de vegades, aquest caràcter tan fort li podria crear més problemes per ventura dels desitjats, no? Però també és vera que les va superant, és a dir que arriba un moment en què ella
aprèn mallorquí, tant és així que l'ensenya en el seu fill, és a dir, prova que ella l'ha après abans, i que el seu cercle d'amistats no deixa de ser, diríem, relativament ampli quan està a Pollença. Ara veure que molta de gent és amiga seva perquè és primer d'enllà en xifra i que sempre li guarden una sèrie de prevenció perquè té aquest caràcter molt propi i aquesta cultura tan diferent, o tan relativament diferent, diria jo, a la cultura mallorquina. No va ser per tant. Ah, no? Tot el poble moriava. Alemana, alta, sempre vestida de blanc, era una altra religió. Vares aprendre mallorquí en 6 mesos. Això me va servir per entendre els insults. Sobretot, ureta mare. Però t'estimaven. Bé, a la seva manera. També molta gent t'aprecia. I na Margalida? Si no arriba a ser per ella. I jo, germànica que som, no aprenia. Només faltava el tema de l'escola. Però ho vares superar, com sempre fas. Però tot va canviar amb Nema. No vull xerrar de Nemma. Mai en vull xerrar. D'aquest compromís que adquireixen els dos a Berlín també se'n deriva una relació matrimonial que la podem qualificar com a molt igualitària, és a dir, tant Guillem com Clara havien de tenir un protagonisme, si no semblant, perquè en Guillem Cifra era el fundador, però només per això sí que en quant a importància i en quant a rols a desenvolupar havia de ser pràcticament similar. El qual, per l'època que estem parlant, no deixa de ser un fet igual de revolucionari com d'altres que protagonitzaran aquests institucionistes de Pollença, podríem dir, no? Això com se traduïa a la pràctica. I per exemple, que Clara Hamel se convertís en mestra de la institució d'ensenyament durant tota l'etapa que va estar a Pollença i, a més, ho fes a l'escola d'adults, a la qual cosa això també fins i tot sonava estrany a la societat de l'època perquè les dones casades no solien fer escola. Sabem que a l'escola, a partir que ell arriba, s'ensenya alemany. Per tant, l'hem d'entendre com una iniciativa seva, pròpia, també. Encara que ja sabem que els institucionistes tenien una gran predilecció per aquesta llengua en aquesta època. I aquí és Telecorone. Serveis per ajudar a que hi hagi més flors. No has dit qui posa les flors? Déu té massa feines. Mira aquesta veia. Ella és l'encarregada de que hi hagi més flors, no Déu. Les abelles fan les flors? Sembla un miracle. Ho sembla, però no lo és. És la natura. Què és la natura? És un miracle. No l'entenc, ma mare. No tots els miracles són obra de Déu. La natura és harmonia. L'ordre és moviment i força. Subtilesa i elegància. Un miracle? Sí, Emma, un miracle. L'escola remunta el vol a 1900 i ja no parlem de la Caixa, que fins i tot la Caixa romp el cercle de republicans i de gent progressista de Pollença i comencen a obrir dobbers i obrir llibretes i tenir confiança en aquesta institució, gent de totes les ideologies, s'expandeix per tot. En canvi, a partir de 1900 li vendran un problema d'una altra banda. A veure que durant aquesta dècada dels 90, na Clara i en Guillem Cifra havien superat molt dels problemes socials que tenien gràcies a la formació d'una família. Diuen els dos que els fills
aquells fills que suren, perquè n'hi ha un que se mor de petitó, però això era normal a l'època, aquells que poden surar aquests primers moments són l'alegria de la casa i són, en certa manera, el refugi d'aquests problemes externs. Uns fills, per cert, que no són batiats, amb la qual també creen altres problemes amb el que els anomenen neocatòlics del moment. En aquests moments ja en Cifra ja ha romput tots els vincles, no ja a l'Església, sinó a la religió. Però, en definitiva, aquests fills són un poquet una motivació especial i una manera de cohesionar el matrimoni. Però, a l'arribada amb el nou segle, Vull. Vaig assecar-me d'aigua freda. Ja hem fet tard. He fet massa tard. Guillem, no pots... Clar que puc. Havia de fer qualque cosa més. Se podia fer qualque cosa més. Té cura, però... Però ja he fet tard. Ara és massa tard. Nemma, el 1900, mor, i ja tenia 6 anys. Llavors, això va crear un trauma important que na Clara el va superar i en Cifra sembla que no el supera del tot i que parella ser que a mesura que passen els anys també ho va anar deixant un poquet més endarrere. Mai del tot segurament no va acabar de superar. Això per una banda, però per l'altra també hi ha una certa culpabilització de no haver pogut aconseguir que li administrassin un possible remei que hi havia en aquell moment per la diftèria, que és la malaltia per la qual va morir Nemma. Aquest remei era un suero antidiftèric que s'havia assetjat a Alemanya, que no tenia un índex d'èxit molt elevat, però que era una possibilitat. No se va aconseguir dur-lo a Pollença a temps, però és que era pràcticament impossible que hagués anat. No teniu per què culpabilitzar-se, però ell ho va fer. També se diu que va donar la culpa que a Pollença no tingués telègraf i així no poder avisar a Palma i poder-lo dur. Però és que avui sabem que Palma tampoc en tenien en aquest moment i estaven intentant poder-lo tenir i que era difícil. I a més que no vol dir que se'l haguessin tingut, hagués fet res perquè no era com un antibiòtic. Però va tenir conseqüències d'un altre tipus també aquesta mort, i és que na Clara va culpabilitzar, diríem, els ambients de males olors i la manca d'higiene que hi havia a dins Pollença. Per això no perquè fos Pollença més bruta de lo normal, sinó perquè en aquell moment hi havia la creença dins el món de la medicina i de la ciència que els ambients urbans, i quan més grans pitjor, eren insans, insalubres, i que només un estat idoni d'higiene se podia trobar en el camp, a la ruralia. D'aquí que decidissin, i jo crec que per influència directa de na Clara, vendre el gran casal del carrer Mallorca, allà on vivien, a prop de les solls del veïnat i a prop també de la Solana i a prop dels veïns, en definitiva, i vendre aquesta casa i traslladar-se a la possessió de Colònia i construir una casa nova damunt un turonet, allà on estàs ben airetjat i amb unes condicions higièniques perfectament homologables a lo que deia la medicina del moment. Finalment, el Manco, uns anys després, i en Cifra comença a dur una vida al Manco normal a Pollença, se va una altra vegada dedicant a les dues institucions, però hi tornarà a aparèixer un altre cop, diríem que al final serà definitiu, i és que hi haurà una fallida econòmica a dins la hisenda de la família de en Cifra, concretament
una persona que allí en xifra li havia fet un préstec de joventut, mor sense haver-li retornat el dobbers. Llavors ell ha de fer front a aquest préstec i això li comportarà la venda de quasi totes les propietats de l'Hisenda del Cifre de Colònia que ell havia heretat. Només quedaran en la possessió de Colònia. Durant aquests episodis de neurastènia, que era la manera d'anomenar la depressió en aquells moments, na Clara veig que se comporta sempre com un sostén d'en Xifra i, per tant, el recolza en tot moment. I ho fa de dues formes prou evidents. Per una banda, li recomana que abandoni Pollença. Això és la primera. I cerca complicitats a Madrid, sobretot, perquè en Xifra estigui amb els Giner de los Ríos, Nicolás Salmerón, Cosío i companyia, perquè són amb aquells allà on se troba millor. I, per tant, fuig també de les preocupacions de Pollença, de tota aquesta oposició, d'aquest ambient, diríem, a vegades asfixiant que trobava aquí. Això per una banda. I per l'altra, ella ocupa el seu lloc. Ella queda i ocupa el lloc que deixa el seu marit. I per això cada vegada se va ocupant més de la caixa. En Xifra segueix sent formalment el director tant de l'escola com de la caixa, però amb aquesta dona podríem dir que el va substituint cada vegada més. I el que no vol dir que no el recolzi, sinó tot el contrari, que és un recolzament total. Quan passa aquest darrer fet, aquesta fallida econòmica, s'aplicarà, per tant, podríem dir, un mateix mètode que s'havia aplicat en diverses ocasions anteriors, i és sortida de Pollença i, Clara, ocupar el seu lloc. Per això ja he dit abans que en determinats comentaris de l'època que han trobat ja la consideren pràcticament una directora. Clar, el que passa és que no va sortir bé, aquest darrer pic, quan va ser... que no sabem per què, però en vez de ser a Madrid se troba a Lió, per algunes circumstàncies que se mos escapa, no va funcionar aquest allunyament de Pollença. Per una persona que ja havia rebut molt de coses a la seva vida, que tenia un caràcter certament depressiu i per tant no tenia una salut forta, aquesta fallida econòmica va ser mortal de necessitat i va ser el que definitivament el va dur a suïcidar-se a Lió el 1908. Clara el que fa és continuar amb el compromís que havien adquirit a Berlín, però ara fins i tot anant més enllà del fundador. És a dir, el propi Guillem, per aquestes circumstàncies tràgiques, no pot continuar i ella sí que continua duent endavant aquest compromís. Com? Ara cercant un mestre de fora perquè dugui l'escola, en Gabriel Comas, i per l'altra banda ella assumint rols cada vegada més directes a la caixa fins que l'anomenen mesos després directora de la mateixa de manera oficial. Han de tenir present que també anava dins el seu caràcter. Si ell havia començat una missió l'havia d'acabar. La seva paraula era aquesta i ella considerava el 1908 que ni l'escola ni la caixa estaven prou consolidades per deixar-les totes soles. I així hem d'entendre la seva implicació en aquests moments.
Acabar el que s'ha començat. El que és una realitat és que els anys en què na Clara és la directora, no tant perquè ell ho sigui, sinó jo diria perquè encapçala un equip molt eficient i molt ben considerat a dins Pollença, tot s'ha de dir. Llavors, per aquest conjunt de factors, són uns anys d'un cert esplendor de Colònia. Allà on s'arriben a quotes de confiança de la gent i d'imposicions que no s'havien alcançat mai amb anterioritat. És veritat que després se superaran a altres moments, com era lògic. Ara bé, així com la caixa surt bé, a l'escola no s'acabarà de sortir i cada vegada tindrà menys gent perquè a l'escola hi havia pocs col·laboradors, depenien massa d'ella directament com depenien massa del propi Gènsifa de Colònia. També perquè hi havia pocs alumnes i no eren abastament per poder professionalitzar l'ensenyament d'aquesta escola. En canvi, a Colònia hi havia un grup de col·laboradors i sobretot d'impositors més que suficient perquè pogués subsistir superant aquests moments de 1908-1909. I, de fet, així com el número d'alumnes veiem que tenim indicis de que baixa a partir d'aquests moments fins a ser quasi testimonial i quedar com una escola d'adults, ja està oberta, realment és com una escola d'adults, només que funciona ja. En canvi, el número d'impositors creix continuadament, arribant en els seus màxims històrics en el moment en què Clara és la directora. Passats aquests dos primers anys, entre passat 1908 i 1909, d'una certa crisi, després puja de manera continuada. Hem de tenir present que el fet d'assumir ara aquest rol oficial de la Caixa no el fan a Clara de motu propi, sinó que és elegida per els membres d'aquest Consell d'Administració o l'equivalent de l'època perquè fos ella la directora. I per què? Perquè ja havia aprovat la seva vàlua abans, perquè era un actiu necessari, perquè sabien de la seva capacitat per poder-ho gestionar, i jo crec que també perquè encara representava un poquet els valors de la família fundadora. Jo crec que interessa que ella hi sigui, el manco en aquell moment, perquè després ja siguin els propis deixebles i col·laboradors d'ella i d'en Gènsifa els que se'n facin càrrec i així la Caixa ja no depengui de la família de Colònia. I això passarà prest. A partir de 1916 ja a la pràctica de la Caixa, ja 1916-1919 se fa la transició i la Caixa podrà continuar de manera autònoma i arribarà fins avui en dia. Ja està fet. Partiràs? L'Antoni anirà a fer fotografia a Berlín. Té molt de talent. No vull que es perdi. Fotografia? Això no és feina ni és res. Guillem, deixa fer. I en Guillem? Aprendre alemany. I la Caixa? La Caixa va tota sola. El teu somni s'ha complert. Gràcies a tu. I jo partiré. Al voltant de 1916, ella considera que la missió de Pollença se pot donar per acabada i comença a preparar una altra missió que també s'havia compromès i és la pròpia familiar, és a dir, acabar l'educació del seu fill, a la qual ella també s'hi compromet fins al final.
Això tindrà diverses derivades. Una d'elles no acaba massa bé, que és la relació amb la seva filla. Ja sigui per el caràcter d'ambdues, fort, sembla ser, com també per problemes generacionals entre mare i filla típics de totes les èpoques. El cert és que se distancien de la seva filla i no pot aconseguir una educació com ella voldria per ella. N'Antònia, la seva filla, se va casar amb un pollencí i van emigrar a l'Argentina en contra dels seus desitjos. En canvi, amb el seu fill Guillem sí que va seguir un poc el que ella volia i aquesta era la seva missió. A partir de que lo de Pollença ja se pot donar per acabat, comença o continua aquesta altra, perquè ella sempre s'havia preocupat moltíssim d'educar els seus fills. Hauria de ser així, perquè si se preocupava d'educar el fill dels altres, evidentment els seus també havia d'estar preocupada des del seu primer moment del naixement. El que passa és que a partir d'aquest moment, quan ja han acabat l'ensenyança primària i secundària a Palma, han de fugir de Mallorca i primer s'intenta a Berlín, però la Primera Guerra Mundial aconsella no anar més a Alemanya, després s'acaba la formació amb els institucionistes de Madrid, allà on aconsegueix que Manuel Bartolomé Cosío fos el predí, el tutor del seu fill, el qual li donava en certa manera un referent intel·lectual de primer ordre, perquè en Cosío era un poldareu intel·lectual d'enginyer de los Ríos i una persona ja molt reconeguda en aquells moments. I a més té una xarxa molt important d'aquesta gent que en aquells moments, el 1916 fins a la Guerra Civil, ocuparan cada vegada llocs més importants a dins l'administració i dins les institucions culturals espanyoles i fins i tot de l'estranger. Bé, però encara quedava més. Una vegada acabat l'ensenyament que se li podia oferir de tipus, diríem, secundari, ella, juntament amb en Cosío, estudia en quina altra universitat del món podia ser la més adequada perquè en Guillem estudiés d'enginyer agrònom. I aquesta resulta, una vegada eliminat la primera opció, que era Alemanya per culpa de la Primera Guerra Mundial, la segona opció estava als Estats Units. I concretament se fixen en la universitat que hi ha a l'estat d'Oregon i que allà seria el lloc més adient i fins allà se'n van Guillem i se'n van a Clara amb ell, la qual també no deixa de ser un altre element prou original, podríem dir, no? Perquè considera que encara el seu fill, que ja era major d'edat, evidentment necessita que sa mare estigui a prop d'ell. Això ja suposa ja recórrer una altra vegada ve mig món, només per atravessar els Estats Units de costa a costa i el viatge previ, etc. suposa molt. I bé, quan ha acabat la formació de Guillem Cifra, un cop ha acabat la seva darrera missió, que és l'educació del seu fill, perquè la seva filla no hi ha hagut manera, podríem dir, de dur-la cap allà on ella volia, decideix tornar a Pollença. I la Clara Hamel fa el camí invers i deixa en el seu fill Guillem en els Estats Units, allà on hi farà tota la seva vida professional, ja serà una altra història a part. La Clara, quan torna a Pollença, se troba en una situació que resultarà insuperable per ella, perquè se troba que no té cap missió per primera vegada, podríem dir, la seva vida. És a dir, no té res a fer, ja està entrant a la vellesa i sí, té aquells amics del cercle de l'escola i de la xarxa de Pollença, però necessita qualque cosa més. Totes aquestes institucions o bé s'han tancat o funcionen per elles totes soles. Llavors, d'alguna manera, torna la seva mirada i el seu pensament cap a la seva filla i un bon dia decideix anar-se'n a l'Argentina a estar amb ella. En la qual, al final, tindrem que és una dona que haurà recorregut mig món d'una manera també totalment autònoma i per decisió pròpia. Que torna a ser una altra originalitat i una altra particularitat de Clara Hamel. Finalment, tot i les diferències, va morir al costat de la seva filla
Antònia i dels seus nets a un poblet de l'Argentina que es diu Rufino el 1931. Tenia 73 anys i bé, van ser 73 anys viscut d'una manera que avui en dia no ja les dones, sinó fins i tot hi ha homes que no han viscut d'una manera tan plena i tan complexa i sobretot que t'hagin duit a una vida que ha implicat conèixer mig món. Qui et diria que acabaries a Argentina? Ja no importa on. Qualque retret. A tu? Molts. Saps que enyora? A mon pare. A ton pare sempre. No, enyora la mar, les muntanyes, Pollença. la seva gent. Enyora sentir que ets puc ajudar. Bé, Clara Hamel la podíem destacar des de molts aspectes, però és evident que avui en dia n'hi ha un dels que per jo pren molta d'importància i és el de la història des del punt de vista del gènere. En el seu moment fa una cosa que no estàvem acostumats a que se fes i és que la dona entra dins la història. És a dir, ella entra dins la història i com ho fa? Ocupant rols que eren propis dels homes. Bé, això no deixa de totes maneres de representar una excepcionalitat, perquè, com ja he dit abans, no trobam després que la situació canvia després d'ella. I aquesta jo seria, crec, una segona lliçó, i és que encara mos queda molt per arribar a ser el que va ser Clara fa 100 anys. És a dir, la nostra societat encara, si no discrimina legalment a la dona, sí que a la pràctica no la deixa ocupar el lloc que la història se mereix. I en certa manera, na Clara ho va tornar a patir en això, perquè va quedar invisibilitzada massa temps per el fet de ser una dona. També ens ho demostren els progressistes de Pollença que durant la transició varen reivindicar d'una manera molt encertada la figura d'en Gensifa de Colònia, però no se'n varen recordar d'ella, en part perquè havia desapareguda de la història. No se se'n recordassen, és que no era. I no haurà estat fins avançat al segle XXI que se l'hagi reivindicada i se l'hagi anomenada filla adoptiva de Pollença i un poquingo més tard se li donés el seu nom a un institut del port de Pollença. Per tant, aquesta invisibilització històrica és en certa manera una demostració que la dona encara no té un paper totalment igualitari amb el de l'home.